casi, casi. Pero posant-lo al Google o a... Al Google. Al Google. Vaig posar el meu nom, no? I de cop i volta em surt el propòsit. Encara així. Ah, doncs ara sortiràs tu. Sí, i de cop i volta em surt el de la sortida aquella de la ràdio. I aquest del refugi, que estaves allà. Dic, no s'ho deu imaginar que surt aquí.